Hola, molt bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes en el webinar en el que parlarem sobre l'ECAP a les residències i la seva implantació. Agraïm a tots els ponents que ens acompanyen, després els presentaré. Aquest és el tercer webinar que fem aquesta setmana i el motiu en realitat, tots han tingut força interès entre les persones que hi participen. En aquest s'han apuntat 230 persones i esperem que sigui interessant. Aquest webinar, com fem sempre, es gravarà perquè si alguna persona després el vol tornar a veure hi pugui accedir-hi. Parlarem, com sabeu, ACRA fa més de 4 anys, jo crec, que va demanant que una de les bones coses que tindrien les residències seria poder implantar el CAP per poder tenir una millor coordinació amb els temes de salut. Això finalment ara ha pogut ser realitat i es comencen a implantar els ECAPs a les residències. Des que vam enviar la informació a tots els socis s'han plantejat una sèrie de dubtes, una sèrie de preguntes, algunes de les quals nosaltres hem anat responent, però sí que hem cregut convenient invitar el Departament de Salut perquè pugui explicar més en detall totes les dubtes o explicar una mica com funcionarà, com s'implantarà els terminis en els vostres centres. Per fer-ho ens acompanya el Rafa Ruiz, ell és director estratègic de la Comissió Departamental per l'Impuls Estratègic en Atenció Primària i Salut Comunitària. Benvolgut. Rafa, benvingut aquí. Ens acompanya també la Olga Corretzer, del Centre de Competències Funcional de l'Àrea de Sistemes d'Informació del Servei Català de la Salut. Benvinguda. Ens acompanya també Xavier Duran, del Centre de Competències Tecnològica, també del Departament de Salut. Benvingut, Xavier. I ens acompanya el Guillem Reig, ell és advocat d'ACRA i és expert en protecció de dades de caràcter personal. Com que algunes de les preguntes que suposo que teniu vosaltres també tenen a veure amb la protecció de dades en relació a les dades personals de les persones, doncs també està aquí per solucionar-los. Benvingut, Guillem. Sense res més que dir, ja dono la paraula al Rafa, que ens explicarà i intentarà posar-ne a resoldre. Vosaltres podeu fer preguntes, si afegir només que ahir vam enviar a tots els participants per si volien fer preguntes. Ja n'han fet algunes quantes, que ja els ponents les tenen, però igualment a través del xat podeu anar introduint preguntes i podrem anar responent-les. Si alguna es queda en el tinter, si alguna no es pot respondre perquè hi ha molts participants, nosaltres intentarem respondre-la després per escrit. Endavant, Rafa. Molt bé. Bon dia a tothom i abans de res agrair-vos l'oportunitat de compartir amb vosaltres aquesta estona i intentar, com deia la Montse, fer com una mena de marc de tot el procediment que hem posat en marxa fa unes setmanes. De fet, fa tot just aproximadament un mes que està operatiu tot aquest procediment per poder fer la instal·lació de l'ECAP a totes les residències. A les residències, bàsicament, és de gestió delegada i privada. Aleshores, jo crec que, com dèiem abans, és una fita important perquè per desitjada i per tot el que comporta, el que pot comportar, disposar del sistema, diguem, d'història clínica electrònica que tenim a l'atenció primària, amb tota la vinculació que això té amb la medicació, amb la prescripció de medicaments dels residents, amb tot el tema de les necessitats sanitàries dels residents, i que aquesta informació pugui ser compartida pels professionals sanitaris que treballen a les residències i els professionals sanitaris que estan a atenció primària. Per tant, jo crec que com a concepte i com a idea és un salt que fem que jo crec que ens permetrà millorar encara més la coordinació entre els dos àmbits. Jo avui, com que tots coneixeu la presentació, tots coneixeu una mica les bases d'aquest procediment, jo repassaré 4 idees bàsiques que crec que són importants remarcar, perquè entenc que el més important avui serà que ens feu les preguntes i que puguem solucionar dubtes i algun tema que no acabi de quedar clar. Quan jo acabi passaré la paraula o bé a l'Olga o al Xavier perquè continuïn fent la presentació. Jo només dir-vos que aquí arribem després de la signatura d'un conveni entre el Departament de Treball i Afers Socials i Família, el CatSalut, que és el propietari
de l'ECAP, diguem, i l'Institut Català de Salut, que també va ser l'originari de la propietat de l'ECAP, i aquest conveni es signa el mes d'octubre del 2020 i a partir d'aquí és quan ja es posa tot això en marxa. La idea, com deia, és molt senzilla, és intentar que l'accés a l'ECAP es pugui fer ja es fa des dels centres d'atenció primària, però també es pugui fer des dels centres residencials. I que no només ho puguin fer els professionals que venen de la primària, en el cas que els professionals sanitaris arribin a la residència, que puguin connectar-se a la història clínica de tots els residents, sinó que també amb aquest nou conveni també ho puguin fer els professionals sanitaris que treballen a les residències. Això, bàsicament, el que farà, com dèiem, és que integrarà la informació, facilitarà la realització de tràmits i gestions i ens ajudarà també a monitoritzar tota la informació, totes les dades d'aquests residents, d'aquestes persones que recordem que són més de 60.000 a tot el territori català. Aleshores, bàsicament, jo diria que les característiques o les condicions de relació entre la feina que fan els professionals de les residències i els professionals dels centres d'atenció primària no canvia. Com fins ara, els professionals de les residències fan el seguiment del dia a dia dels residents i quan hi ha algun tipus de proposta a l'hora de canviar tractament o proposta a l'hora de fer una demanda d'una prova complementària o d'una intervenció, qualsevol cosa d'aquestes, ara es fa arribar al metge de l'atenció primària i aquest metge de l'atenció primària realitza les gestions. Això el que vol fer el fet de compartir el procés amb l'ECAP serà que sigui tot molt més senzill. Registrant tota la història clínica des de la residència, això ja arribarà al metge de referència de l'equip d'atenció primària, que en el cas que siguin diferents, la persona que treballa a la residència i la persona que treballa a l'equip d'atenció primària, es realitzarà l'autorització dels tràmits tal com es fa ara. En els casos en què la persona sanitària de la residència sigui la mateixa que la que està a l'equip d'atenció primària, això, òbviament, serà com si estigués al CAP. Quan estigui a la residència és com si estigués al CAP, entrarà a la mateixa història clínica. El que passa és que ho farà només dels residents que estan a la residència, igual que els professionals de la residència. Només entraran a la història clínica dels residents que estan a la residència, que estaran donats d'alta pel propi equip d'atenció primària i que a partir d'aquí serà la població de referència d'aquest nucli, diguem, de la residència. Una mica per fer-vos 4 idees abans de passar la paraula als meus companys, dir-vos que en aquest mes han començat ja les gestions per fer la instal·lació a unes quantes residències. El Xavier ahir comentàvem que portem més d'una 50 actualment amb el procés en marxa. Clar, sou més de 1.000 residències en el territori i una de les coses que també teníem clares és que no volíem posar dates finals ni deadlines perquè ja anem tots bastant carregats i pressionats com per tenir a sobre una altra fita, una data abans d'acabar la instal·lació. Per tant, ho anirem fent a mesura que tant les residències ho aneu estudiant i aneu valorant totes les condicions i característiques que són necessàries, que ho parleu amb l'equip d'atenció primària de referència i que pacteu que realment aquest pas pot ser un benefici per tots plegats i a partir d'aquí activar amb e-Salut i amb els sistemes d'informàtica de CatSalut i els propis de l'atenció primària el procés exacte per fer la implantació. Per tant, no tenim una data, no tenim un termini, però anirem fent i anirem avançant i d'aquí uns mesos, si tot va bé, quan ja tinguem la situació una miqueta més estable amb el coronavirus i tot plegat, farem una valoració i si cal activar algun territori que s'ha quedat més endarrerit o fer alguna actuació específica en algun lloc concret, doncs ja la farem. Però de moment la idea és que es vagi fent en el territori amb els acords, que això és imprescindible, l'acord bàsic entre la pròpia residència, entre vosaltres la pròpia residència i l'equip, el vostre equip d'atenció primària de referència també. Bé, jo més o menys seria aquesta una mica la informació que pensava que era més important i que bàsicament això, ser molt proactiu en aquest tema. Nosaltres estem encantats
que per fi es pugui utilitzar l'ECAP a dintre de les residències d'aquesta manera, que es pugui compartir la informació, que es pugui treballar conjuntament els professionals de la primària amb els professionals de les pròpies residències i que, per tant, això és un procés que anirà avançant i que en pocs mesos segurament tindrem molts resultats al respecte. I per part meva, no sé, jo crec que ho deixaria aquí i a partir després de l'explicació del Xavier, de l'Olga i del Guillem, doncs fem les preguntes que considereu oportunes. Sí, moltes gràcies, Rafa. Jo, abans de que intervinguin els altres companys, sí que jo crec que un dubte generalitzat és què es podrà fer amb l'ECAP. És veritat que després farem preguntes, però crec que això és molt... Què es podrà fer amb l'ECAP? Els metges de la residència, encara que no siguin els mateixos de primària, podran fer receptes, podran promoure analítiques o simplement hauran de demanar-les i serà la facilitat aquesta de no tenir que demanar-ho a primària, sinó que es podrà introduir des d'aquí. I l'altra pregunta que crec que nosaltres hem intentat explicar-la, però també és molt sovint, és si persones que no tinguin, que no sigui una administrativa d'una residència, podrà ser l'encarregada d'introduir les dades, només introduir o només visualitzar? Bé, respecte al que comentes, què es podrà fer? Jo crec que, bàsicament, el que es podrà fer serà el que s'està fent ara, és a dir, el personal de les residències, els professionals de les residències fan qualsevol tipus de petició i això acaba arribant a l'atenció primària per validar-ho, per confirmar-ho. Això ara ho podrem fer en l'ECAP, és a dir, si el professional de la residència entra un pacient seu i li demana una analítica, això quedarà allà registrat i serà el professional de l'atenció primària el que ja validarà aquella analítica que s'ha demanat a la residència. Per tant, és veritat que hi haurà aquest pas, diguem, validador final del professional de l'atenció primària, però tot el registre, tota la petició, tota la interpretació i l'explicació de per què es demana una prova o per què es demana una analítica o el que sigui quedarà registrat a la història clínica del pacient. Per tant, això ens permetrà la coordinació i que aquesta validació final que fa el metge capçalera de l'atenció primària sigui molt més argumentada. Respecte al perfil dels professionals, en principi els perfils estan pensats perquè siguin els perfils sanitaris de les residències, tant metges com infermeres. N'havíem parlat en algun moment, i això potser l'Olga també ens ho podrà ampliar, de si en algun lloc concret hi ha algun professional que per l'organització interna és molt necessari que pugui tenir accés, parlem i valorem allò. Però en principi el perfil que està pensat en aquesta instal·lació i els permisos que s'haurien de donar serien perfils sanitaris, metges i infermeres, bàsicament, en l'àmbit de les residències. Sí, us afegeixo una cosa. Sí, amb el teu permís, Rafa, Montse, la idea és, quan tu demanes una prescripció, una analítica, fer una mica de seguiment clínic per dir el que sigui clínic d'aquest pacient, per què demanes aquesta cosa, per facilitar la tasca del metge de l'equip per veure-ho. Per tant, el consell és que, com que cada residència té el seu propi programa informàtic de seguiment dels pacients, i el que hem fet és aquesta comunicació més senzilla, sempre parlant de quan el metge de la residència i el metge de l'EAP són diferents. Si és el mateix professional, se sap la història. Aleshores, jo el que faig és dir-li, aquest pacient ha empitjorat amb això, demano això. I ja està. I aleshores és facilitar aquesta tasca i cada mes queda registrat en l'ECAP perquè els pacients ja estan assignats a l'equip d'atenció primària, a més d'estar a la residència. Aquesta ha sigut la idea primera que hem fet i que trobem que ha de ser molt positiva. Moltíssim, gràcies. Ampliant una mica la pregunta aquesta de què és el que es pot fer dintre de l'ECAP, sobretot d'entrada tindrà la capacitat de consultar l'historial clínic que aquella persona té en tot el sistema sanitari. Si és una persona que residia en el mateix ABS o la zona territorial del sector territorial de l'ECAP, tindrà possibilitat el metge, el personal sanitari d'accedir a tot l'historial.
Això és un avenç molt, molt important, perquè, sobretot per pacients que vindran nous a ser residents a una residència. I després, en quant a les funcionalitats, sí que és cert que hi ha funcionalitats que no podrà utilitzar com un professional sanitari d'un equip d'atenció primària, perquè el seu rol d'equip d'atenció primària té unes capacitats superiors. Comentava Rafa Ruiz el tema de les receptes. Sí, un metge d'una residència no té la capacitat de fer receptes, però tindrà la capacitat de fer proposta de receptes igual que ho fa avui dia, sense l'ECAP. En quant al tema de peticions de laboratori, sí, han pactat entre l'equip d'atenció primària i la residència de que el mateix laboratori que utilitza l'equip d'atenció primària i, per tant, les mostres van a parar al mateix laboratori i tal, van a parar al mateix lloc, es podrà configurar que pugui fer peticions de laboratori i l'autorització de la reinformació de les mostres d'extracció la podrà fer l'equip d'atenció primària pel seu circuit. O sigui, l'ECAP no té cap limitació en quant a la seva utilització, però s'han d'acordar certes formes de fer dintre de l'ECAP entre l'equip i la residència. Per això diem que és més... Normalment tindran accés a l'ECAP el metge o metge i infermeria, més que personal auxiliar, personal administratiu, perquè el que podrà dir que ha variat un resultat de glicèmia i que necessita una glicada, normalment és un sanitari, més o menys. Després tenen el seu propi programa, on les auxiliars de geriatria van inserint dades de dietes, eliminacions, de dades bàsiques d'atenció. Normalment s'aconsella que tingui accés al personal sanitari de la residència per comunicar-se amb un altre sanitari. Això, Olga, va molt en consonància amb el que estableix la normativa, que és que realment qui tingui accés simplement sigui aquell personal que hagi de tenir-ne d'acord amb les seves funcions, que en aquest cas són, com hem dit, el personal sanitari. Sí, és més o menys la idea que vam fer del que ens van dir que havíem de fer. O sigui, ens van explicar una situació, una proposta i es va generar. D'aquesta manera s'ha fet el desenvolupament tècnic. De totes maneres, com diu el Xavi, si jo avui estic en aquest centre d'atenció primària i dintre de 6 mesos estic en una residència, clar, el millor de tot és que el metge de la residència podrà veure el meu historial que he tingut fins avui, que ingresso en allà i que no haurem d'anar amb papers, amb informes i coses. Tu podràs entrar i veure de l'usuari tal tota la seva evolució. I a partir d'aquí posar-te d'acord amb el metge de primària per tirar endavant. Circuits. Hi ha molts circuits interns que s'han de pactar amb l'equip d'atenció primària. No haurem de ser nosaltres els que diem si poses la coma aquí o allà. Sí, jo crec que... Sí, en aquest sentit, Olga, i jo crec que és una mica... També ho apuntava el Guillem, no? La normativa no ha canviat, o sigui, les capacitats i les autoritzacions de tots els professionals segueixen sent les mateixes. El que passa és que, òbviament, poder compartir tota la informació, poder compartir tots els circuits i poder compartir totes les derivacions de propostes i validacions amb un sistema informatitzat i com és la història clínica del pacient i que, a més, tots estiguem mirant la mateixa informació, això ho facilitarà molt la coordinació, evitarà errades, i això és molt important en el cas de medicacions, ja ho sabeu, dosis, etc. Evitarà moltes errades indesitjades i, per tant, que poden posar en risc la seguretat del pacient. I, sobretot, jo crec que facilitarà molt el fet de treballar un pla de cures d'aquestes persones més a llarg termini. Per tant, jo diria que el concepte a nivell de normativa i legal no canvia, per tant, es farà el mateix, però es farà d'una forma molt més transparent, molt més flexible, compartint més informació i molt més segura també
pels pacients, pels residents en aquest cas. Una de les preguntes que ens fan pel xat és si es podria vincular l'ECAP als programes informàtics de gestió residencial per evitar duplicar tasques. És a dir, no haver de registrar les dues vegades en programes diferents les mateixes coses. No sé si Això, sí, bueno, no sé, ara la part tècnica potser l'Olga l'explicarà millor el Xavi. Sí, d'acord. Això és una cosa que està sobre la taula. És una cosa que està sobre la taula fa temps, cal que segurament, doncs... O sigui, jo crec que l'ideal seria no haver de duplicar registres. Però actualment no disposem d'una eina que doni la resposta sanitària que dona l'ECAP i doni la resposta de gestió que necessiteu les residències amb l'altre programa que et feu servir i que estigui fusionat. Per tant, ara no tenim aquesta eina. Mentre no la tinguem, caldrà fer aquesta doble feina amb aquests dos programes, però la petició està sobre la taula i jo crec que aquí el que passa és que no és la nostra taula, diguem, és la taula del Departament de Treball i del Departament de Salut, diguem, que cal que es posin d'acord i que sí, quan això es pugui fer, si es pot fer i a nivell després s'haurà de treballar tècnicament, doncs treballar cap a una integració de la informació. Però ara mateix és veritat que no tenim les eines com per poder-ho fer. No, per ara el que hem fet és, Xavi, si ho dic malament, sisplau, ha sigut facilitar una comunicació. Jo com a metge de residència continuaré visitant els meus pacients i inserint les dades on les haig d'inserir, que és el meu programa informàtic de seguiment. L'únic que faré és afegir a l'ECAP és aquella demanda que jo necessito variar pel motiu que sigui. I si estic disposada, puc fer el seguiment clínic, com t'he dit abans. Jo explico que necessito una analítica d'una glicada perquè trobo que el pacient, els últims controls de glicèmia han sigut el que sigui. Com a exemple clínic més fàcil i més senzill, o un desplaçament o el que sigui. Aleshores, fas un seguiment clínic dient el per què i fas la proposta de la demanda. Però el dia a dia del pacient, avui per avui, fins que no tinguem aquesta taula que diu el Rafa, és el registre del propi programa de la residència. Molt bé, Xavi, no sé si vols fer una intervenció o vols explicar algunes coses que consideres que hem de compartir o passem a les preguntes. Comentar només que a nivell tecnològic no hi hauria problema. Senzillament és que hi hagi per part del Departament de Treball, Afers Socials i Família i el CatSalut que hi hagi aquest acord d'utilització de forma integrada i es puguin fer les passes inicials que siguin necessàries. Ara per ara entenem que és un primer pas perquè es pugui utilitzar l'eina de l'ECAP per unes funcions concretes i en el moment que es cregui oportú, si es veu convenient, es pugui fer aquest tipus d'integració. Però ara per ara no existeix aquest tipus d'integració. Hauran de tenir algun programari especial o alguns ordinadors amb algunes característiques especials o el mateix sistema que tinguin ja els hi funcionarà? Des del punt de vista tecnològic, es pot utilitzar la connexió cap a l'ECAP des de qualsevol tipus de navegador. I també hi ha una altra possibilitat tecnològica, que és que si es té Windows dintre de l'estació de treball de la residència, es pot instal·lar un client, un programari específic que fa la connexió. Una vegada es realitza aquesta connexió, demanaria un usuari password perquè s'establís la connexió des de la residència cap a l'ordinador o el sistema d'ordinadors que té l'ECAP. I això ho facilitarà l'equip d'atenció primària. En el moment que es faci la sol·licitud d'adhesió,
nosaltres, des de serveis centrals de l'ECAP, el que fem és configurar la primera part, però és una configuració molt bàsica i és l'equip d'atenció primària el que sol·licitarà les claus d'accés cap a l'ECAP i cap a el que nosaltres diem l'ECAP remot, que és la capacitat de connectar-se remotament a l'ECAP. I aquestes dues possibilitats tecnològiques existeixen. I serà l'equip d'atenció primària el que li donarà tota la informació d'accés a la residència i en aquest sentit, a nivell tecnològic, no hi ha problema. Es faria mitjançant una connexió d'internet qualsevol. Perfecte. Has comentat que s'ha de signar aquest conveni i hi ha algunes preguntes en aquest sentit. I una de les preguntes que ja va venir ahir era l'escriptura aquesta d'apoderament o l'acord exprés s'ha de fer com a centre o com a professional? És a dir, l'ha de signar aquest acord el metge o simplement el director del centre com a responsable legal d'aquesta residència? Sí. L'acord l'assigna el director com a centre. És una adhesió, diguem, en aquest conveni, per tant, s'adhereix al centre. El professional que entri a l'ECAP després ja tindrà un altre sistema, que és que quan accedeixi per primer cop ja li apareixerà una declaració de confidencialitat que haurà de validar i de registrar en el dia que es faci. Però això es farà una vegada que ja estigui dintre de l'ECAP. El que és l'adhesió al conveni, amb el document d'adhesió, es fa com a centre. Una de les preguntes que no sé si ha arribat ara, però sí que ens feien molt els socis, era si ells havien de fer alguna acció respecte al centre d'atenció primària, més enllà de tenir el document ja preparat i signat per quan l'atenció primària els hi anés a preguntar, o si tenien que fer tenien que ser proactius amb l'atenció primària. Alguns ho han sigut i alguna atenció primària els ha dit que no sabien encara com s'havia d'implantar. Per tant, aquesta és una preocupació. Ja ho heu dit abans, que això es va fer, hi ha 50 residències i fins a les 1.000 i pico és temps. Per tant, entenc que hauran d'esperar que atenció primària o salut els hi digui alguna cosa. No cal que facin ells, no cal que siguin proactius, és així? Bé, jo diria que clar, no estem parlant d'una relació de nou, estem parlant que la majoria de centres d'atenció primària ja tenen una relació amb vosaltres, ja teniu una relació amb el vostre equip d'atenció primària. Jo entenc que això pot sortir a la conversa, si no heu parlat ja amb el vostre equip, podeu parlar ja. És cert que en residències són més de 1.000, de centres d'atenció primària som gairebé 400, per tant, és probable, això que comentes, Montse, que la informació, òbviament, no arriba a la mateixa velocitat, però jo diria que ja després del temps que ha passat, qualsevol dels equips d'atenció primària ja està al cas de tot plegat, ja hem fet arribar la informació per les vies habituals i si en algun cas del vostre equip d'atenció primària encara no han dit res, doncs vosaltres podeu fer el pas i ser una mica més proactius. Vull dir que jo entenc que dintre de la relació habitual que ja manteniu, doncs un dels temes segur que surt habitualment i si no surt el podeu treure és, escolta, i amb el tema de l'ECAP, què fem? Ho activem, comencem a treballar-hi, haurem de començar a preparar circuits, en fi, tot això és un tema que podeu ja començar a treballar amb els vostres equips d'atenció primària. Entenent que l'equip d'atenció primària pot tenir diverses residències i pot decidir, escolta, ara esperem al mes que ve o d'aquí 2 mesos perquè ara hem començat amb aquesta residència, que tenim més problemes, o amb aquesta que és més gran, o amb aquesta que és més petita. Això ja, el ritme sí que pot anar canviant i pot anar variant en funció de la pròpia, diguem, dinàmica de l'equip d'atenció primària i del territori, però, de fet, l'explicació ja ha arribat a tot arreu. Un altre tema és que entenc que heu parlat de 1.000 residències, per tant entenem que les residències totalment privades també acabaran tenint l'ECAP, però sí que confirmem-ho, sisplau, i també una pregunta és, hi ha comentaris de que l'accés serà restringit o capat en funció de la tipologia de centre, sigui públic, privat, de gestió delegada. Això és així o una vegada s'implanti tots els centres tindran
les mateixes funcionalitats i les mateixes possibilitats de fer el mateix servei de l'ECAP. Jo, si vols, contesto jo. Si hi ha alguna cosa, Xavier o Olga, complementeu. Jo diria que la base aquí que hem de tenir clara és que qualsevol ciutadà que estigui en una residència, ja sigui pública, de gestió concertada o privada, és un ciutadà, diguem, català i que, per tant, té dret a l'atenció primària pública. Per tant, nosaltres, en aquest sentit, farem que l'accés sigui el mateix si vius a una residència privada, com si vius a una pública, com si vius a casa teva, òbviament. L'accés a l'ECAP serà el mateix. L'única diferenciació que farem serà la que abans hem comentat amb l'Olga i el Xavier, que és que, i per normativa, quan entri el metge de la residència, la infermera de la residència tindrà accés a tota la informació, a tot el petitori, però sempre, en alguns casos, com el tema de la medicació, proves complementàries, derivacions, etc., això passarà per l'equip d'atenció primària per validar. Però, a part d'això, en principi serà el mateix per qualsevol ciutadà, perquè és un dret, un dret a l'atenció primària pública, per tant, serà igual per tothom. No sé si voleu afegir alguna cosa, Xavier o Olga. No, és així. És així, l'accés, és com diu el Xavier, l'accés i el Rafa, l'accés és el mateix per tothom i des de la residència s'accedeix directament a grups d'usuaris, veus la història sencera dels teus usuaris i ja està. Xavi? L'important és que els pacients, els residents, vinguin donats per l'equip d'atenció primària i a partir d'aquí l'accés a les dades i la forma de fer, d'utilitzar-lo, és el mateix tant si és per un equip d'atenció primària, per una residència pública o delegada. No hi ha cap mena de limitació en aquest sentit, excepte el que ha comentat el Rafa. Però tornem a dir, el tema de les peticions que s'han de, o el rol, el tema de receptes, que sí que això està una miqueta limitat en aquest sentit, però perquè ha de ser controlat via i coordinat amb l'equip d'atenció primària. Una pregunta molt concreta. Respecte a una analítica, per exemple, no farà falta adjuntar el full que es fa ara per la petició? No t'entenc. Com vols dir? Suposo que ara, quan no s'utilitza l'ECAP, tenen que adjuntar un full específic demanant l'analítica. Clar, si tot això s'entra informàticament, entenc que aquest full no caldrà. Clar, aquest full no caldrà si fem una comunicació amb el metge de la primària i li diem l'analítica, es demana l'analítica. Després hi ha residències que l'extracció de sang la fa en concret el personal propi de la residència, la pròpia infermeria, i hi ha uns altres que queden un dia i una hora i l'infermera de l'equip d'atenció primària es desplaça a la residència a fer les extraccions. Això són circuits interns de cada lloc i això es mantindrà igual. L'única cosa és que el paper aquest que adjuntem ara per dir-li al metge de l'equip necessito aquesta analítica per a aquest usuari, ara passarà a ser informàticament aquesta analítica per a aquest motiu i ja està. Una altra persona pregunta si com a atenció primària s'entén també els EARs Mutuam, perquè algunes residències es comuniquen amb EARs de Mutuam o de qualsevol altra i no amb atenció primària. Per tant, serien ells els que... Sí. En el cas que encara tinguem l'EAR de Mutuam fent les tasques, diguem, de cobertura de l'atenció primària, serien ells els equips en els que hi hauria aquesta relació. Entenem que això és una cosa que està en marxa i en procés. Els equips de Mutuam hauran d'anar canviant el seu rol, igual que ho han anat fent des de l'inici de la pandèmia, i finalment serà l'equip d'atenció primària, però mentre hi sigui l'EAR de Mutuam, doncs seran ells els referents per l'atenció primària. No sé si voleu, més enllà de les preguntes que van sorgint, voleu fer alguns comentaris que siguin interessants pels Xavier, Olga, Guillem, Rafa. Sí, perdona, Guillem, no sé si... Jo només volia aprofitar... No, digues, Rafa. Val. Perquè mentre la gent va pensar més preguntes i tot plegat, un tema que sí que vam especificar en el moment de la presentació era el tema de la formació en ECAP. Això suposo que
ja més o menys tothom també li ha anat arribant. La idea és que al nivell de la coordinació que es faci entre la residència i l'equip d'atenció primària entri dintre d'aquesta coordinació també aquestes tasques de formació, de compartir, diguem, la manera en què es treballa a l'ECAP, de les coses que són necessàries que estiguin registrades per poder fer després la validació. Per tant, és una feina molt, diguem, a la base, diguem, entre la pròpia residència, entre vosaltres, els vostres professionals sanitaris i els de l'equip d'atenció primària. I en alguns casos es pot ampliar aquesta formació amb algun curs que a mi em consta que ja estem parlant amb la CAMFIC, que és l'Associació de Metges de Família, la Catalana de Metges de Família, per poder oferir una formació online també, en cas que això acabi quallant els propers mesos. En fi, tot anirà en la línia de que puguem fer des de la coordinació amb l'equip d'atenció primària i les residències en la formació fins després formacions més generals online també per acabar de completar-ho. També era una pregunta que a vegades fèiem, doncs està bé també explicar-la. Montse, si em permeteu, jo simplement, molt breument, voldria comentar un aspecte, potser no tan operatiu, però sí que crec que és molt interessant, i és quina és la relació jurídica que es donarà en relació a aquest accés que s'està facilitant a l'ECAP. Perquè al cap i a la fi, quan diem que els professionals sanitaris dels centres residencials podran accedir, consultar o introduir informació a l'ECAP, el que estem indicant és que es realitzarà un tractament de dades personals. I com tots sabeu, tot això està subjecte a una normativa que ve determinada i que imposa un seguit d'obligacions i de deures. I crec que és interessant concretar quin paper realitzaran els centres residencials aquí. Aquest accés a l'ECAP, bàsicament, el que fa és donar accés a un fitxer que és responsabilitat de l'ICS. Per tant, aquestes dades, aquesta informació, qui és el responsable de garantir que es compleix la normativa és el propi Institut Català de la Salut. I les residències, al facilitar-los aquest accés, se'ls està fent un encàrrec del tractament d'aquestes dades. Què vol dir això? Vol dir que l'ICS li encarrega gestionar aquesta informació o l'habilita per facilitar-li aquest accés, però també li imposa un seguit de deures i obligacions en la línia de garantir precisament la seguretat d'aquesta informació. I aquestes instruccions, aquests deures, estan recollits a l'instrument d'adhesió, que bàsicament és un contracte d'encarregat de tractament de dades, però és important que a l'hora de signar el document s'observi que hi ha un seguit de compromisos, d'obligacions que han de complir, que alguns són molt genèrics, com per exemple que no es puguin tractar les dades amb una altra finalitat diferent que la que s'està encarregant, que és la prestació d'assistència sanitària, o garantir la confidencialitat del personal que tingui accés, que això va en la línia del que comentava en Rafa, de que a l'entrar a l'aplicatiu els professionals hauran de signar o autoritzar o confirmar un compromís de confidencialitat, però hi ha altres també obligacions que tenen un contingut més material, com per exemple l'obligació que es disposi d'un registre d'activitats de tractament, que simplement és un arxiu on consti identificat qui és el responsable del tractament, quines categories s'estan tractant, si hi ha transferències internacionals o no, quines mesures de seguretat s'estaran aplicant, o, per exemple, també inclús es demana, veig, l'obligació de nomenar un delegat de protecció de dades, que és una figura que contempla la normativa i que té per finalitat assessorar a un determinat responsable o encarregat de tractament. Per tant, jo crec que és interessant que s'identifiquin bé aquestes obligacions, aquestes responsabilitats, perquè no només s'està habilitant, diguéssim, a accedir a aquest aplicatiu i a interaccionar amb els equips d'atenció primària, sinó que també s'estan assumint un seguit d'obligacions que cal tenir ben identificades. Gràcies, Guillem. Sí, en aquest sentit jo penso que també des d'ACRA podem ajudar força fent algun tipus de formació explicant el tema del responsable del tractament de dades. Fins i tot ens ho havíem plantejat en algun moment quan parlàvem del codi de conducta que des d'ACRA es poguessin, sobretot els centres que són petits i no tenen l'obligació de tenir un responsable de tractament de dades, ajudar-los en aquest sentit des d'ACRA. Per tant, també ens posarem a la disposició de tots els que vulguin
per poder avançar en aquest sentit. Si voleu, anem fent més preguntes. Una pregunta és si no estic entenent malament, l'ECAP serà una eina de consulta per les residències. Si el metge de la residència pertany a l'equip de primària de referència, llavors serà més àgil perquè es podran fer modificacions des de la residència, peticions d'analítiques, derivacions de metges especialistes, evitant duplicar aquestes tasques quan marxin de la residència i arriben al CAP. Però si el metge no és d'atenció primària, llavors el que farà serà la proposta per a aquestes peticions, és a dir, serà primària que haurà d'acceptar aquestes propostes de peticions. És així, no? Ho he entès perfectament, sí. És obligatori que tot l'equip sanitari hagi de tenir accés a l'ECAP? No. No. Ha d'accedir la persona que s'ha de comunicar amb l'equip sanitari, amb l'EAP. No sé, hi ha residències que hi ha metge 24 hores, hi ha unes altres que hi ha metge unes hores, unes altres que hi ha metge uns dies. Depèn de la residència, però per això tota l'estona parlem de metges i infermeres, que facin aquesta comunicació com a l'equip d'atenció primària. Una altra pregunta era, els que tenim EAP-CIBE, es té pensat alguna solució perquè també puguem tenir l'ECAP, ja que fins ara ens han dit que no. He llegit la pregunta, no l'entenc, però suposo que vosaltres sí. Sí, bàsicament fa referència a qualsevol residència que tingui com a referència un equip d'atenció primària que no tingui ECAP. Això actualment a tot Catalunya queda aproximadament, jo diria que un 3% d'equips d'atenció primària, molt poquets, que no tenen ECAP, i la intenció per part del Departament de Salut és que durant aquest any 2021 al 100% la totalitat acabin tenint l'ECAP. Per tant, us diria que en aquestes residències potser us haurem de demanar una mica més de paciència fins que instal·lem l'ECAP en l'equip d'atenció primària de referència. Una altra pregunta era, heu comentat que l'acord d'adhesió l'han de signar els directors tècnics del centre o el representant legal, com ara el president. No tinc clar si són els directors del centre o els titulars de l'establiment, la majoria de vegades no són la mateixa persona. Jo entenc que si és el, no sé, contesteu vosaltres, però si és el representant legal, qui sigui podria signar, no? Mentre sigui representant legal? Sí, jo entenc que sí. Sí, de fet, l'instrument d'adhesió el que exigeix és que sigui representant legal. Per tant, mentre tingui aquesta condició, jo entenc que és suficient. Habilitar l'ús a les residències permetrà unificar plans d'atenció entre primària i la pròpia residència, PIC, MACA, PCC... Sí. Perdó, Olga. No, perdona, Rafa. Digues. No, dic que aquesta és bàsicament el que busquem. Això és bàsicament el que busquem, poder unificar plans de tractament i de seguiment dels pacients que siguin consensuats entre la residència i l'equip d'atenció primària, compartits i coneguts. Aquesta és la idea principal, no, Olga? Si registres el PIC a l'ECAP, el veuràs tu i el veuré jo, i és un PIC d'un pacient que és resident i, com ha dit el Xavi Duran, tens accés a tot el programa d'ECAP d'aquells residents que tens a la residència. Per tant, si fem un PIC comú, el veuràs tu i el veuré jo. Dos preguntes més. Una que el responsable del tractament de dades ha de ser per cada residència o pot ser una persona de serveis centrals? Això serà per tu, Guillem. Perdona, Montse, però se m'ha tallat la connexió. Me la pots repetir, la pregunta? Sí. El responsable del tractament de dades ha de ser per cada residència o pot ser una persona de serveis? El responsable estem dient el delegat, perquè el responsable és una cosa i el delegat és una altra cosa. El delegat pot ser de la residència o pot pertànyer, per exemple, a un grup o una associació que englobi diferents Està tenint mala connexió. residències. Sí. Guillem, no et sentim. Pots repetir la resposta? Tant, com per exemple,
Bueno, fem una altra quan el Guillem torni a entrar i si no la contestarem per escrit. Una vegada l'EAP confirmi les peticions que sol·licitem, com ho sabrem? Podria ser Acre. Es podran descarregar les peticions d'analítiques? Per tant, no cal que sigui específicament un membre de la residència. Guillem, no et sentim. Si et sembla... Hola? Hola, digue'm. Em sentiu ara? Sí. Sí, s'ha sentit la resposta que he donat? No. Sí? No. Perfecte. No. Ara? Ara jo crec que sí. Ara crec que sí. Aprofitem. S'ha sentit la resposta que he donat? No. Guillem, si et sembla, com que aquesta resposta és molt específica de protecció de dades i la podríem contestar per escrit, aprofitem que ara tenim el Rafa, el Xavier i l'Olga aquí, que contestem respostes que nosaltres no podem tenir. La pregunta que era, una vegada l'EAP confirmi les peticions que sol·licitem, com ho sabrem? Es podran descarregar les peticions d'analítiques, per exemple, directament? Sí. Podreu descarregar les peticions, fer les impressions, podreu descarregar el pla de medicació, podreu anar directament a la farmàcia amb la targeta sanitària del pacient. Tot això, una ordre clínica, un transport, tot això ho podreu descarregar, imprimir i tenir-ho i tramitar. Com a responsables sanitaris, podrem demanar material de cures o això també ho ha d'autoritzar l'infermera del CAP? Material de cures, per ara, avui, ho autoritza el metge d'atenció primària. L'infermeria encara no fa prescripció. Per tant, no es podrà demanar a través de l'ECAP? Sí, tu podràs demanar un pagat que necessitis per una nafra, però és una prescripció més, igual que un Encomcor, que un hidrosaluretil, que el que sigui. Tot el que sigui prescripció, diguem, es podrà fer a través de l'ECAP. El que no sigui prescripció és material de cures per fer suport a cures. Això, en principi, ha de ser la residència que aconsegueixi el material i si té algun pacte amb l'equip d'atenció primària, doncs això formarà part, diguem, del pacte intern, dels circuits interns, però per l'ECAP només es podrà fer la petició del que serà material de prescripció. Mentre arriben més preguntes, no sé si teniu algun aclariment, alguna cosa que creieu que cal compartir o de recordar de l'explicació que havíem fet o... No. Jo potser, si em permeteu, recordaria una cosa que a la presentació també vam fer bastant d'èmfasi, que és tot el tema de l'actualització de les dades. És important que quan es doni d'alta uns professionals per poder tenir accés a l'ECAP, doncs es mantingui aquell llistat, aquell llistat de professionals es mantingui actualitzat. És a dir, que si per el que sigui hi ha una persona que es posa de baixa i es contracta algú altre, doncs fer aquest canvi, que no intercanviem logins ni que ens deixem els logins entre nosaltres, sinó que mantinguem actualitzada la base de dades de professionals i es comuniqui a l'equip d'atenció primària per tal que ens puguin fer, doncs es puguin donar els permisos per entrar a cada professional. Igual amb els residents. Olga, anaves a dir alguna cosa? Sí. Sí. És que els residents, el manteniment del resident en quant a ingrés, jo li dic alta de la residència, informàticament li diu baixa, però per mi és una alta d'un lloc sanitari. Aquest manteniment el fa l'equip d'atenció primària perquè s'ha de cercar el pacient, si no està a l'equip s'ha d'anar a l'RCA i s'ha de fer un seguit de passos. Però un cop tenim el pacient dintre del grup de residència, aleshores si canvia d'habitació, que tots sabem què passa, si està en un lloc, si se'n va uns dies, si no, tot això sí que es pot fer el manteniment des de l'equip de residència. I en quant al manteniment d'accessos i no accessos, nosaltres aconsellem que el login no es deixi a ningú
hi ha una traçabilitat i s'esguarda tot el que es fa. Si jo deixo el meu login al Guillem i ell fa un escrit a seguiment clínic, sortirà que l'he fet jo. I això queda amb el meu nom. Per tant, el consell és que mirem a qui li donem accés, que sigui la persona que el necessita i que, sisplau, ni deixi a l'ECAP obert ni deixi les seves dades a ningú. Això és, des del punt de vista de seguretat de l'ICS, el que es diu i el que s'explica sempre, funcionalment, i el Guillem segur que s'ho sap millor que jo. Sí, no sé si m'escolteu ara. Ara sí. Molt bé. No, doncs efectivament, el que comentes jo crec que és conseqüència del compliment del que imposa la normativa, i és que realment es limiti molt el personal que tingui accés a aquestes dades, que recordem que són dades especials perquè són molt sensibles i, per tant, pràctiques com compartir l'usuari i la contrasenya o deixar l'aplicatiu obert s'haurien d'eliminar completament de la dinàmica diària. Falten 5 minuts per les 10. Ara sabem que el Rafa està molt i molt ocupat i ara té una entrevista també a Catalunya Ràdio, que em sembla que també està amb la Cinta Pasqual, hi ha una mena de tertúlia. Agraïm molt la participació en aquest webinar perquè sabem que des de Salut teniu molta i molta feina. També agraïm al Guillem que hagi estat aquí. Creiem, des d'ACRA estem convençuts que posar l'ECAP a les residències és una fita que calia aconseguir i que ja estem en camí que totes les residències ho puguin tenir, mica en mica, ja ho hem dit, són 1.000 residències, de moment hi ha 50, es va fent mica en mica, però per tant, des d'ACRA és una cosa que demanàvem des de fa molt de temps i estem molt contents que s'hagi pogut dur a terme. Moltes gràcies, Rafa, moltes gràcies, Xavier, moltes gràcies, Olga. Gràcies, Guillem. Si hi ha més preguntes, jo crec que la majoria de dubtes ja s'han pogut resoldre. Tot i així, si n'hi ha més preguntes, jo demanaria als socis que les seguissin fent i, si m'ho permeteu, demanar-vos això. Si hi ha algunes que nosaltres no sapiguem contestar, us les passarem per escrit a vosaltres i segur que amb la bona disposició que teniu sempre ens les contestareu. Moltes gràcies a tots. Gràcies també per participar. Gràcies a tothom. Adéu. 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 Adéu.